Res, donar-vos les gràcies per el seguiment de la vaga, que va ser, bueno, ja els que vau vendre a Barcelona en les manifestacions va ser molt emocionant. I bueno, va permetre bellugar coses, no? que ara tenim sobre la taula, i després també donar-vos les gràcies, no? per la confiança feta i depositada amb els vostres vots a les eleccions recents del dia 29 de març. Us explico com estava o quina era la situació prèvia a la vaga. La Conselleria, no? Té un òrgan diguéssim organitzatiu, no? Que és el departament, i un altre més executiu, que és el CatSalut. Tots dos, no, donen les instruccions de com s'ha de fer les coses en la salut pública d'aquest país, i ho fan a través de les patronals del Siscat i, en el nostre cas, també a l'ICS. Dins de l'ICS el que tenim és una mesa sectorial on estan representada l'empresa i estem tots, d'acord? Aquesta mesa sectorial és on surt el nostre conveni laboral, on se decideixen i se negocien i se pacten totes les qüestions retributives i d'organització de treball. Aquí tenim 3 representants. Dels 15 possibles tenim 3 cadires, d'acord? I això és el que teníem fins ara, no? I continuem tenint, però aquesta és la imatge prèvia a la vaga. Posteriorment a la vaga, què va aparèixer? Va aparèixer la taula del diàleg amb facultatius. Aquesta taula ve a plenar un espai que era virtual en organització i assistencial en la nostra professió. Això no està deslligat dels temes retributius i d'organització del temps de treball i les condicions de treball, però sí que queda en un espai diferent respecte a la mesa sectorial. Qui està participant en aquesta mesa? Participa, o sigui, és una resolució de la Conselleria en el qual diu que ha de participar el CatSalut, el departament, i estem nosaltres i 2 cadires que té el Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. En aquest àmbit se fan tota una sèrie de recomanacions dialogades i discutides i consensuades amb les parts, i a través o bé d'instruccions o bé de instruccions de conselleria o bé d'indicacions a les patronals i a l'ICS, doncs se van aplicant totes les mesures. Una mica perquè veiéssim en quin marc ens estem situant. Aleshores, dins d'aquestes, avui hem tingut reunions justament, per tant avui ha sigut la 4a reunió que hem tingut d'aquesta taula mèdica. El que hem pogut accionar una mica fins al moment han sigut coses que ja eren preexistents normativament, i que el que s'ha intentat aconseguir és una reformulació per intentar aliviar una mica la situació. De forma com ordenant la demanda o ordenant la feina i reconèixer, sobretot reconeixement d'aquelles tasques que ja estaven fent de forma sistemàtica. Per tant, quines coses s'han bellugat en això? El tema del preu de l'hora de guàrdia dels residents. Això era una qüestió que al tancar l'acord del Siscat va quedar pendent i allí ja s'ha pogut reconduir, ja està signat a Inspecció de Treball, i ara el que estan veient des de fa uns 10 dies, una cosa o 2 setmanetes, per quin circuit ho aplicaran els residents de l'ICS, perquè com que són personal laboral i no estatutari, no es pot acordar en mesa sectorial i ha d'haver una resolució específica, o bé amb un acord de govern o bé amb una resolució de la Conselleria,
però es farà. Llavors, secundàriament, a l'acord d'aquest augment de l'hora de la guàrdia dels residents, vindrem els adjunts, al tercer acord. Quina és l'altra cosa que s'ha pogut acordar? Doncs que se reconegui els escreixos per sota del 10% com un tram del 10%. Perquè ens estàvem trobant que hi havia gent que tenia el 8, el 7, el 9 i com que no s'arribava al 10% doncs no se podia signar aquesta part contractual extraordinària com a assumir una part del cupo. I després tot el que té a veure amb el pla d'accessibilitat. Els 25 milions que venen distribuïts als 374 equips d'atenció primària que hi ha a Catalunya, tant de l'ICS com de la concertada, amb una assignació mínima per cada equip de 20.000 euros i pujant aquesta assignació en funció de les característiques de l'equip i de la població que atén. Què estem començant a treballar? Doncs la creació de nous estudis de càrregues per cadascuna de les especialitats, un grup d'agendes on estarem treballant més coses per intentar millorar aquesta sobrecàrrega que tenim i temes de demografia mèdica perquè tenint la foto podrem saber també què és el que necessitem organitzar i reconduir. Però ja sabeu que us hem dit en moltes ocasions que això només és una treva. En quin sentit? Doncs la vaga, ja us he dit que va ser molt multitudinària i estem molt contents d'aquella acció. Vam voler, davant d'aquesta situació en la qual tu fas una vaga i tens unes reivindicacions i el que vols és que aquestes reivindicacions acabin en un acord i negociar amb la màxima autoritat, doncs el que se'ns plantejava amb aquesta taula mèdica justament era això, era poder treballar i negociar totes les reivindicacions amb la màxima autoritat que era la conselleria, a través del departament i la participació del departament i el CatSalut. Vam considerar que traslladar dels carrers a un despatx o a una sala podria ser una metodologia nova i diferent de lo que veníem tenint en vagues prèvies i vam apostar per aquesta opció. Però veurem com sortirà perquè això és nou per a tots i estem una mica també veient quins resultats poden arribar a donar. Esperem que siguin molt bons, però estem encara a l'expectativa tot plegat. I més que res us ho comento perquè la idea una mica de que vosaltres també poguéssim estar una mica a l'expectativa de totes les mesures per poder ser una mica vigilants de que les mesures s'estan aplicant correctament i que donen els fruits que volem, perquè si no el bo que té aquesta taula mèdica és que és dinàmic i podrem anar intervenint sense tindre un acord tancat com vam tindre a la vaga del 2018. Bé, explicar-vos prèviament a el que és el pla d'accessibilitat pròpiament dit, explicar-vos d'on ve una mica els diners que tenen les direccions dels equips d'atenció primària. Hi ha com a 3 partides diferents, 3 calaixets. El primer calaix, que són els diners de nòmines, els que paguen les nostres nòmines, que estan assignades per places estructurals dels equips. Això és capítol 1 i això ja ve predeterminat. No sé si en un equip hi han d'haver 10 metgesses de família, doncs hi ha els diners a principis d'any per poder pagar les nòmines de tot l'any d'aquestes 10 metgesses. D'acord? D'aquí és d'on surten els diners dels escreixos, perquè a l'escreix, ara us explicaré una miqueta més, és simplement que ens falta un estructural i llavors aquesta població que ha d'atendre aquest un estructural que no hi és es reparteix entre la resta. Després hi ha una part de variable.
Aquesta part de variable és per les coses que van passant durant l'any, extras que sorgeixen i que no poden ser considerats estructurals, sinó que són puntuals en el temps. Això teòricament hauria de ser un 6% del pressupost global, però en realitat a la pràctica és un 3%. D'aquí hi ha els diners per fer substitucions, per contractar gent per fer substitucions a les vacances, a dies de formació, etc. I després tindrem ara un altre calaix, que és el pla d'accessibilitat. Són uns diners diferents, que venen d'una banda diferent, d'acord? I que això no deixa de ser un pla de xoc temporal, que de moment serà aquest any i veurem si l'any que ve es mantindrà, però que teòricament no s'allargarà en el temps més enllà. I aquests diners venen per diferents accions que es puguin fer per millorar les llistes d'espera que tenim els professionals. És a dir, la nostra pròpia demora. I d'aquí sortiran els diners per fer totes aquestes tasques de proactivitat que tant s'han parlat en diferents foros. Bé, llavors, una miqueta més específic el tema dels escreixos. Jo us dic que potser espereu, us fico primer la següent i ho entendrem i després torno aquí a l'altra. No sentim res. Lourdes. Ja està. M'estan trucant i me diu gent que estan connectats i que no senten res. Ja està, ja me sents ara? Ja està. Sí, jo t'he sentit tota l'estona. La sentiu, Vale. Sí. Perfecte. Ok. Perdoneu. Doncs això, aquesta població assignada a l'equip se reparteix entre els diferents professionals, en aquest cas serien 4 metgesses, i se'n jubila un. Se'n jubila el metge 4 i no se troba ningú per substituir aquest metge, d'acord? I aquesta mateixa població se li ha de donar resposta i, per tant, aquest metge 4 se reparteix entre els altres 3. Pot ser només amb un, pot ser només amb 2, tot depèn de la voluntarietat dels altres 3 metges. Però una miqueta perquè veiéssiu el que representa l'escreix. Llavors, com que els diners ja els tenen perquè són 4 places estructurals, aquests diners que no van a una persona que contractem nova, els repartim entre la gent que assumeix la població que tenia aquest metge. Sí? Hi ha algú que té el micro obert? Acabo de tancar tots. Però no... Ja està. Ja està. Vale, ok, ja estàs. Llavors, els escreixos venen d'un acord del Consell d'Administració de l'ICS que es va fer el 2017 a instàncies també d'un acord que es va fer amb Metges de Catalunya a la Gerència Territorial de la Metro Nord, per una denúncia que es va fer a Inspecció de Treball. Llavors, inicialment es va reconèixer 3 trams i actualment, amb l'acord de sortida de vaga, ja tenim reconeguts 5 trams. El 10%, el 15%, el 20%, el 25% i el 33%. Potser algun de vosaltres ho està fent i ja ho està assumint. Teòricament, sempre el document que s'assigna ja ha ficat que s'ha de fer a contratorn. Però negociant amb les direccions fins a un 15%, que correspon a 3 visites més al dia agendades, en aquest espai no assistencial, de la jornada es podrien fer dins de jornada laboral. Més d'això ja se comença a complicar. El 25-33 és pràcticament impossible i el 20 depèn de cadascú.
el 10 és factible i el 15 també és bastant factible. I això és una cosa voluntària, no? I a acordar amb la direcció que tinguéssiu. L'altra qüestió també, no, que genera els propis escreixos és que hi ha una necessitat d'augment de places estructurals, perquè hi ha un augment de la població atesa. Per tant, ja no només l'atesa, sinó la que tens assignada. Per tant, tot plegat, no, ens fa que entre una cosa i l'altra tinguéssim moltes vegades que assumir part de contingent extra pues una mica a vegades no tan voluntàriament, no? Sinó per sobreviure. Llavors, des de la taula mèdica, què és el que s'ha pogut tancar? El fet de que, el que us deia al principi, no? Que no sigui el reconeixement del tram a partir de, sinó que sigui fins a. Vale? És a dir, si tenim el 10%, doncs que no sigui, fins a que no tinguis el 10% no t'ho reconec, no? Sinó que tots els percentatges per sota també quedarien en aquest 10%. Ja s'encarregarà la direcció de ficar-te, no? el cupó que pertoqui, no? Per no malbaratar els diners públics. Què és el que us recomanem? Us recomanem que reviseu la vostra població assignada. L'assignada, no la TESA. ¿Vale? Hi ha algú que té el micro obert, sisplau? Fer la comparació d'aquesta població que teniu assignada amb el que us correspon a l'estudi de càrregues, que sabem que no és un bon estudi, però de moment és el que tenim, fins que no tinguem cap altre. Vale? Calculeu si això correspon a un escreix, d'acord? I en quin percentatge d'escreix, i decidiu si el voleu assumir o no. Si no el voleu assumir, tindreu que parlar amb la vostra direcció perquè us treguin els pacients corresponents, i si decidiu assumir-ho, llavors fer el reconeixement i la remuneració corresponent. Entrem ja en el pla d'accessibilitat pròpiament dit. Com ja us he comentat, hi ha un pressupost extraordinari de 25 milions d'euros que han d'anar a nòmines de professionals. Quins professionals? Professionals sanitaris, perquè som els que tenim demora, tenim llista d'espera. Com calculen aquesta accessibilitat, demora? Doncs fan com a tastos de les diferents agendes dels equips a les agendes de metges de família, pediatria i infermeria. I miren a quants dies s'està donant una 9C. 9C, única i exclusivament. Llavors, això és el que marca com a accessibilitat. Llavors, al desembre del 2022 estàvem al 52% a menys de 5 dies i un 70% a menys de 10, i el que volem aconseguir al desembre és estar al 70% en menys de 5 dies i al 90% en menys de 10 dies. Llavors, com ho volen aconseguir? Totes les direccions, les 374 direccions dels equips d'atenció primària de Catalunya han rebut una carta explicativa amb la dotació que tenen al seu equip i com s'han de distribuir aquests diners. Us fico la carta perquè la veguéssim. Aquesta carta, fem-la més gran, que si no, no la veurem. Aquesta carta, al principi ve la unitat, qui són, etc. Hi ha tota una sèrie d'explicació de lo que és el pla, l'objecte d'aquest programa, i després ve tota una sèrie de recomanacions. Aquí em vull parar i els anem analitzant una miqueta una per una. Aquestes recomanacions per la implementació del programa. Cada equip directiu té autonomia de gestió. Què vol dir això? Doncs que cada centre
i cada equip s'ha d'adaptar una mica a la seva situació. No és el mateix un equip de l'Alt Pirineu, no sé, la Seu d'Urgell, segurament no serà igual que Manso aquí a Barcelona, no? O Rambla Ferran a Lleida, igual que el Cap de les Borges, no? O, no ho sé, Figueres i Tortosa. Cada lloc té una idiosincràsia diferent i una situació diferent perquè a cada centre falten metges diferents, etc. I la població és diferent. Per tant, se pot adaptar. Aquesta és la idea de l'autonomia de gestió. Punt 2. Cal tenir en compte la situació especificitat de cada lloc. El que us acabo de comentar. La direcció d'atenció primària està a la disposició per accions, per cap problema. Cal promoure espais de treball per tasques assistencials proactives sense pacient. Tasques assistencials proactives sense pacient. D'acord? Per tant, això és per professionals sanitaris. D'acord? Quines tasques assistencials proactives sense pacients són les que fiquen com a exemples que es poden fer? Gestió d'incapacitat temporal, revisió i renovació de pla de medicació, revisió de resultats de proves, elaboració d'informes. Qui fa aquestes tasques? Cadascú que respongui. Les tasques assistencials proactives sense pacient no s'agendaran com a visites a l'ECAP. Això en principi. Per facilitar el seguiment d'aquestes tasques, quedaran quantificades mitjançant un comptador de tasca proactiva consultable a l'ECAP. Això ho podrem veure, d'acord? En la nova pantalla GES sortirà, d'acord? I estan mirant de ficar aquest comptador específic en aquella pantalla. Ho podreu veure vosaltres, ho veurà l'equip i després cada X temps ho veurà CatSalut. I inicialment el que comptarà serà la renovació de receptes electròniques i la revisió de les ITs. Qui fa renovació de receptes electròniques i ITs? El mateix, us ho deixo en obert. L'espai de treball per a les accions proactives a nivell de professional han de realitzar-se en la mesura dels possibles dins de l'horari laboral dels professionals. Horari laboral. En principi, si pogués ser, l'ideal seria assistencial, però si no poden fer dins d'horari assistencial, d'acord? També contempla que puguin ser ampliant la jornada bé fora de l'horari assistencial o bé fora de l'horari laboral en un contratorn. D'acord? Tot dependrà una miqueta de com s'ha d'organitzar l'equip. Pot ser amb una agenda? Sí, se pot crear una agenda. Això no determina que no pugui haver. Tot depèn de cadascú com ho vulgui gestionar millor i l'acord que es faci amb la pròpia direcció en cada territori. Llavors, si hi ha territoris on us diuen no, és que tota aquesta activitat l'hem de ficar en una agenda a contratorn, tu ho apuntes, que us l'apuntin en una agenda a contratorn, no hi ha problema, tu la fas com puguis, evidentment. Només faltaria que si fem feina de més doncs no la poguéssim gestionar una miqueta com ens vagi més bé, no? Sí, doncs això. Bàsicament, m'he perdut on estic, aquí. Heu vist les recomanacions, d'acord? Per tant, queda força clar a què s'ha de destinar aquesta partida pressupostària. No pot ser, primer, no pot ser per material, perquè hi ha una partida específica, anirà una partida específica per això. Segon, ha de ser de les persones que miren, els professionals que miren, accessibilitat. Per tant, com us he dit, metge, pediatre, infermera. I d'aquestos tres, les tasques que estan recomanant que es facin en aquesta proactivitat són les que poden fer els facultatius i facultatives. Per tant,
queda força clar, no? Un petit aclariment respecte a les línies pediàtriques i els equips de pediatria territorial. El CatSalut no les té determinades com a equips, així com tots els centres, no? Estan determinats com a equips d'atenció primària. Les línies pediàtriques no estan considerades. Per tant, aquests diners que correspondrien a la línia estaran integrats en els pressupostos de cadascun dels equips d'origen d'aquests pediatres. Llavors serà una miqueta més complexa, però les direccions, les línies que tinguéssiu direccions o coordinacions hauran de contactar-se amb les direccions d'origen perquè els puguin assignar part del pressupost. Què ens diu la Direcció d'Atenció Primària i Comunitat de l'ICS, de la nostra empresa? Què és el que ens diu a nosaltres, el que ha dit a les direccions? A les direccions dels equips els ha dit exactament el mateix que us acabo de presentar, i ens comparteix, que ja també ho van explicitar en la presentació amb el conseller, altres activitats que venen donades en aquest pla. Una, evidentment, és la proactivitat, però també hi ha tota una sèrie de millores en la e-consulta, els duplicats, els automatismes, etc. Insistir en la programació per motius que sigui generalitzada, la gestió aguda de la demanda per part d'infermeria. Ojo amb això també, perquè estem assumint responsabilitats que potser no caldrien, d'una banda i de l'altra, i hi ha algunes que estan fregant la línia de l'intrusisme, d'acord? Aquestes gestions haurien de ser finalistes perquè si no tampoc ens resol cap situació, d'acord? I ojo amb les validacions. Ja us ho hem advertit algunes vegades, però quan tu estàs validant una recepta estàs assumint la responsabilitat d'aquella prescripció i de l'acte, que en aquest cas no és mèdic, però ens l'assumim com a propi. Per tant, si allò no funciona o no va bé o hi ha algun problema, doncs aquí vindran a buscar si anem a nosaltres. Les UVS3, a treballar en UV3, insistir i ficaran més diners en temes de formació d'ecografies i infiltracions i la introducció, a poc, de la intel·ligència artificial iniciant per retinografies i radiologia. Què és el que us recomanem? Una vegada ja ha passat gairebé un mes des que tenen l'assignació dels diners, hi ha hagut molt rebombori, hi ha hagut molta desinformació, doncs ara és el moment de mirar cadascú què és el que té i fer pactes una mica individuals i d'equips. Per tant, us recomanem que reviseu la vostra pròpia llista d'espera. A quants dies estic donant nou CES, plantejar què és el que vols fer, molts de vosaltres segurament ja ho estareu fent, tot el tema de la proactivitat, la renovació de receptes, mirar les ITs, informes, totes aquestes coses, les proves complementàries que demanem, tot això segurament ja ho esteu fent, molts de vosaltres fins i tot a casa, llavors el que hem d'intentar és dir, jo continuaria fent-ho sempre i quan, ara que tens diners, m'ho remuneris, m'ho reconeguis i m'ho remuneris, d'acord? Si no fos així, doncs potser plantejar deixar de fer aquestes activitats, perquè la idea és justament que es reconegui la feina que ja s'està fent. Llavors, aquest mantra que moltes vegades les direccions dels equips mos diuen, és que això ve de dalt, és que això mos diuen dalt, és que això... Dalt no és l'ull aquell del triangle, Déu, que... No, dalt en aquest moment és el CatSalut, i com us he llegit, el CatSalut ha donat autonomia de gestió a les direccions dels equips. Per tant, no poden escudar-se en que dalt no sé què, me diuen que no. A dalt poden consultar, però qui ha de fer els plans de com s'organitzarà i com se treballarà aquestes llistes d'espera és la pròpia direcció de l'equip. Bé,
sabem perfectament, perquè ja ha sigut una cosa que també ens heu reclamat bastant, no? Però sabem perfectament que això sol no solucionarà cap problema. Sabem que venim d'una situació crònica de patiment i que bueno, el fet de que puguin remunerar-nos una cosa que ja estem fent, doncs, bueno, no dona més que aire. Aire en el sentit de que estarà una mica organitzat, reconegut i remunerat. I almenys aquest sobreesforç el podrem veure, no? En una qüestió una mica més pràctica, no? No simplement pel fet de que ens millora l'atenció a la ciutadania que tenim assignada, no? Estem treballant a tots els nivells, estem treballant en molts foros, en molts àmbits, per intentar aconseguir més coses que realment acabin millorant, no? La nostra situació de sobrecàrrega crònica. Us encoratgem a que us empodereu, a que ens reconeguem en el nostre valor, en el que fem i per què ho fem, no? Que no ens infravalorem, que no diguem sempre és un moment. No és un moment. Totes les accions que nosaltres fem necessiten temps per poder-les fer, i cal que el reclamem aquest temps. Llavors, si no sabeu com fer o això, doncs podeu contactar amb els delegats dels vostres territoris, que segur que us donaran eines per a poder gestionar la situació que teniu en aquest moment, no? Podem fer coses col·lectives, però també podeu fer coses individuals, i això és molt important, que anéssim tots junts, no? Per poder tenir allò que tant somiem i tant volem, que és una atenció primària digna, respectada, on nosaltres siguéssim respectats també, i que poguéssim tindre temps per abordar tots els problemes de salut que tenim cada dia a la consulta. I ara ja, molt ràpidament, us explico, aprofitem que fins al dia 31 tenim això obert. En alguns equips segurament ja us ho vam presentar fa un temps, que és la reclamació per danys i perjudicis per l'incompliment de l'acord de sortida de vaga. La demanda de sobrecàrrega, i aquí el que estem demanant és que, si fico l'exemple, si hauríem de tenir 28 visites màxim, doncs si en tenim 35, doncs això vol dir que són 8 visites de mes aquell dia, i per tant em correspon un escreix d'activitat d'una hora i mitja, que correspon amb el preu del doblatge a 72 euros. I això cada dia, revisat cada dia, en un any. En el darrer any, I ara com està? En el darrer any, entre el 2 de maig del 2022 i el 28 d'abril del 2023. De totes formes... Si escriviu... Perdoneu, podeu apagar el micro? Si escriviu en aquest correu a sobrecàrrega@metgesdecatalunya.cat, us facilitaran un Excel en el qual vosaltres podreu anar emplenant, és com això, podreu anar emplenant, l'únic que és entretingut, perquè ha de ser dia per dia. Si no fas escreix, doncs el dia 2 de maig, vaig fer contrator o no? Aquí simplement és ficar la X. Quantes visites presencials, quantes no presencials, etc. Llavors l'Excel calcularà sol aquesta part d'escreix existencial de cada dia. Hi ha les pestanyetes diferents per cadascun dels escreixos, és a dir, si ja estem fent un 10% d'escreix, doncs no l'hem d'emplenar aquí, sinó aquí, d'acord? És el mateix. I ve també les instruccions, no patiu. Hi ha l'Excel i les instruccions per plenar-lo. I aquesta campanya s'acaba el 31 de maig i a partir d'aquí farem recull i anirem ficant les demandes corresponents.